Bon dia a tothom! Bon dia! Ja ho sento! Bon dia a tothom! Bon dia! Ara! Ara! Ara sí! Bueno, esteu contents d'estar aquí o no? Sí? I us agrada la rumba també o no? Sí? Home, això no podia faltar, no? Bueno, va! Pamboli, pamboli volant, volant pamboli, pamboli volant, volant pamboli, aquest pamboli volant. Si no ens en donen, si no ens en donen, no callarà. De li va bo, li va dir, li va dar, de tot això que passa la culpa qui la tindrà. De tot això que passa la culpa qui la tindrà. Bueno, us segueix agradant la rumba o no? Sí? Bueno, aquest tema que farem ara, a mi personalment m'agrada molt, per això ho fem. I espero que a altres també els agradi, eh? Em vas dir matant,
Bueno, i això de ballar com us va? Com us va ballar? Regular? Malament. Malament rai. S'ha fet mal, s'ha fet molt. Al forat, no? Bueno, doncs aquesta història que ve ara, és una veritat com una casa, no? Diuen, és que els homes perdem el cap per una dona, i és ben veritat. Anem sumesos amb elles, vull dir... I vull que escolteu aquesta lletra perquè és bona, I és que m'han dit que no ho digués. No ho diguis pas, no ho diguis pas. Però no m'ho vull callar. Són les dones les que manen. Fora de casa, tallen sempre el bacallà. Homes que han fet història, intel·ligents i valents. Que guanyen mil batalles i han conquistat continents. Que han guanyat moltes guerres i també el gust president. Tots han perdut la guerra quan ha arribat el moment. Per un forat, per un forat, per un forat, el món. Per un forat, el món. Per un forat que té la dona i un forat que du la rosa. Ai, és allà on l'amor s'hi posa. I a la carta una minota que per un forat, que per un forat, per un forat, ai, mort, per un forat, ai, que no portava corona perquè era de Mataró. Es va casar amb una santa i s'arriba a cabalrinar. Segons les santes tenen tant del seu forat. Per un forat, per un forat, per un forat, al món. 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 Gràcies. Gràcies. Bueno, jo ara vull donar pas a la Marta Llorenç, que es dirà unes paraules, vale? Gràcies. Bé, bon dia a totes. Primer, donar les gràcies a Los Ritmos de Rumba, perquè començar d'aquesta manera és molt i molt agradable. Moltes gràcies per donar-nos vida. I després, doncs, explicar-vos el perquè avui estem aquí. Per la CUP, una de les essències és fer carrer, fer carrer i fer carrer, i per tant creiem que també podem dir moltes coses des de sortir des de fora de les institucions, i per tant hem escollit, doncs, un barri com és avui aquest per també, doncs, explicar-nos i explicar-vos les nostres propostes. I ho hem fet d'aquesta manera també informal, perquè també creiem, doncs, que la lluita al carrer també s'ha de fer des de l'alegria, s'ha de fer des del bon humor, i per què no ajudar-nos, doncs, de la música, no?, per explicar-nos. Des de la CUP plantegem una sèrie de propostes que tenen com un fil en comú, que és parlar-vos realment no d'un programa electoral a l'ús, com si diguéssim un llistat de propostes, sinó el que nosaltres volem és que Reus tingui un projecte, i un projecte de ciutat. I és aquí, doncs, el nostre lema, que és en essència fer de Reus un municipi valent, i res més que això vol dir, doncs, recuperar sobiranies, que vol dir recuperar els nostres drets que ens han anat usurpant,
posar, perquè també ens considerem una opció política feminista en tots els sentits i per tant allò essencial per nosaltres també és posar al centre de les polítiques municipals les vides quotidianes de les persones i fer polítiques que donin resposta a aquelles necessitats bàsiques de les persones que hem anat perdent. Treballar, doncs, això per tenir un futur i simplement per viure millor i sobretot fer de Reus una ciutat habitable, una ciutat agradable, una ciutat amable per les persones. I per això avui, doncs, us parlarem de cultura, una cultura, perquè una cultura dinàmica, una cultura arrelada a la ciutat, una cultura que fugi d'aquests grans esdeveniments faraònics que no ens deixen cap mena de llegat a la ciutat. Us parlarem, perquè per nosaltres és molt important i creiem que és l'essència, també us parlarem de participació, de fer una ciutat participativa en què totes i tots hi tinguem, doncs, quelcom a dir, a com dissenyar una ciutat, i per què no també d'una problemàtica que és, doncs, el dret, sobretot el dret a l'habitatge, i és per aquí on jo començaré. Fer-vos una mica de recordatori, que creiem que és important. A vegades les dades ens molesten, però són molt explícites. Mireu, parlant d'habitatge, us recordem que el 2017 els jutjats de Reus ni més ni menys hi van haver 502 ordres de desnonament, d'acord? A Reus tenim 4 parcs públics d'habitatge, però que només donen resposta a 160 famílies, una ciutat de més de 103.000 habitants. Nosaltres, una ciutat de Reus d'aquesta magnitud, doncs hauríem de tenir, com que hi ha molta demanda residencial, ni més ni menys que no 160 habitatges, n'hauríem de tenir entre 4.000 i 7.500 habitatges públics. Però allò més greu és que també tenim unes entitats bancàries, uns bancs, en els quals, doncs, ara per ara l'Ajuntament de Reus li tenen com a por, que tenen en les seves mans fins quasi 1.000 pisos buits que no posen a disposició a les necessitats de les persones de Reus. Per tant, són unes dades que a vegades és important recordar, perquè dibuixen i notifiquen, doncs, el que és aquesta alarma social que tenim a l'hora d'accedir a aquest dret a l'habitatge. És un dret que no ha estat en absolut una prioritat pel govern actual, i és així que és la CUP les que hem posat a centre de debat aquesta problemàtica a l'entorn de l'habitatge, a l'entorn de la pobresa energètica, fins al punt que això sí que és de molta hipocresia, que avui, ahir, surtin titulars als mitjans de comunicació per part del govern en què es digui que l'habitatge de Reus hi ha una alta demanda social i que els pisos de l'Ajuntament de Reus que proporciona per allotjament social estan plens. Repetim, això és una gran hipocresia, perquè anunciar un titular així, doncs, vol dir que no hi ha cap mena de respecte amb totes aquelles famílies oblidades, aquelles famílies que només se'ls dona 3-4 nits de pensió i que a més no se'ls dona una resposta total al dret al sostre, perquè totes i tots sabem que el dret a la llar, el dret a tenir un sostre, és imprescindible per poder gaudir d'altres àmbits de la vida. I a la ciutat de Reus això no ho tenim en absolut. També creiem que una opció molt hipòcrita és perquè quan responen i es diu que sí, que falta residències, creiem que també és de gran hipocresia respondre en aquesta demanda dient, doncs, que ja construirem obra nova, nous pisos nous.
Sabeu quant pot costar, per exemple, una edificació d'obra nova de pisos nous a la ciutat? Simplement un bloc de 4 plantes de pisos seria una despesa inassumible per l'Ajuntament de Reus, perquè una obra nova, un pis de 4 plantes, un edifici de 4 plantes, ens costaria al voltant de 2 milions d'euros. I en canvi, per l'altre costat, no denunciem aquelles actuacions de certes associacions de veïns que es dediquen a tapiar les portes de certs edificis vells, i que el que fa això és degradar totalment els barris d'una ciutat. Perquè si el que féssim fos rehabilitar tots aquests edificis en els quals hi poguéssim donar vida, aquests edificis antics, hi hauria una sèrie de conseqüències que el que faria és realment senzill d'això, que és que les persones poguessin viure al nostre barri. No donar resposta, no rehabilitar aquestes edificacions degrada totalment, doncs, això, la vida d'un barri. Per què? Perquè si la gent no viu al barri, tampoc hi ha possibilitat d'incentivar el comerç. Fa que molta gent gran s'hagi de quedar al barri per falta de mobilitat, però que tampoc puguin accedir als seus serveis bàsics. Fa que moltes famílies joves també marxin d'aquell barri perquè no tenen aquestes necessitats de comerç, de serveis, se'n vagin a un altre barri, i fins i tot, com passa en molts barris de la ciutat, fins i tot hi hagi tancament d'escoles. Per tant, el fet de valorar l'habitatge no és una qüestió de posar en bons i dolents les persones a l'hora de qüestionar el dret a l'habitatge, sinó el que ha de ser d'una vegada per totes és que hem de posar l'habitatge com una qüestió de ciutat. Una qüestió de ciutat en què totes les persones tinguin dret a dir la seva. Però no perquè hàgim de fer front a aquesta dualitat de dir no, hem de fer front a les ocupacions, hem de fer front... No, és que l'habitatge també és una qüestió que abarca molts àmbits. Perquè dintre d'aquests extrems també hem de parlar de per què les persones joves tampoc poden viure de lloguer, perquè els lloguers són excessivament alts. Per tant, d'una vegada per totes hem de posar aquesta qüestió dins d'un entorn, d'una taula en què no només l'administració hi pugui dir, sinó les persones que defensen el dret a l'habitatge també hi puguin dir, la gent jove també hi puguin dir, els propietaris de pisos també hi puguin dir, i que hi hagi realment una sèrie de debat en què tots els agents a l'entorn d'aquest aspecte puguem dir la nostra. Crear, doncs, això, un Consell Municipal de l'Habitatge on tots aquests agents hi puguin ser presents. Fer, per què no, una taula de negociació, i això seria molt simple, una taula de negociació entre la Cambra de la Propietat, sí? Els propietaris, els agents, els col·legis d'agents immobiliaris, per tal d'una cosa molt senzilla, de marcar, per què no, uns màxims i mínims de lloguer adaptats a la renda familiar de cada família. D'acord? Perquè també us recordarem que és molt important, i a més està dit per Nacions Unides, que les famílies no hem de dedicar més d'un 30% dels ingressos de la unitat familiar a l'habitatge. Quantes persones de les que estem aquí dediquem menys d'un 30% al pagament de les nostres llars? Sense parlar, doncs, també de la vulnerabilitat, no només de l'accés a l'habitatge, sinó del que suposa els subministraments. La pobresa energètica que també estem patint. També dades del 2018, hi ha hagut la tramitació d'urgència de 600 informes de vulnerabilitat per aturar tall de subministrament. I per l'altre cantó, les administracions públiques no practiquen allò que es diu el principi de precaució, que sempre s'ha d'informar abans d'aquelles famílies vulnerables perquè se'ls talli la llum i l'aigua. Per tant, necessitem prendre unes mesures dràstiques per tal
de garantir l'habitatge i el subministrament a totes les famílies, però ho hem de fer d'una manera clara, d'una manera honesta i, per tant, com no, seguint amb el nostre lema, d'una manera valenta. Per tant, reivindiquem això, no és res més que reivindicar la nostra sobirania de persones ciutadanes, de reivindicar els nostres drets, perquè això també ho hem de tenir en compte. Se'ns demanen les obligacions, però allò que trobem a faltar és que els nostres drets siguin reconeguts. Esperem que aquestes dades us hagin obert els ulls i si voleu també més informació, doncs estem obertes a explicar-vos més coses. I gràcies per escoltar-me. Gràcies. Ara us passo la paraula a la Mariona, que també parlarà d'un altre àmbit que ens influeix com a persones, i a més amb un cap de setmana com és aquest, ens parlarà doncs què entenem com a cultura a la ciutat. A veure, què hem de fer ara? Un moment, que la meva alçada és una altra, eh? Bé, així se sent bé? Molt bé, doncs bon dia a tothom. I mireu, aprofitant que aquest cap de setmana tenim el trapezi a Reus, us volíem fer unes quantes notes també de cultura i de com està la cultura a la ciutat de Reus, com la veu aquest govern que tenim i com la veu la CUP. A més, ja que tenim música, doncs sabem que la música és una de les eines més importants dins de tot l'àmbit cultural, per tant, doncs ens va molt bé parlar d'això. Jo aniré bastant al gra, perquè el que us vull dir en primer lloc és una qüestió de dades objectives, que ens fan veure que l'Ajuntament de Reus no aposta per la cultura, és a dir, el govern que hem tingut aquests 8 anys concretament, ja no parlo de més enrere, no aposta per la cultura. I tenim una inversió més que baixa. Mireu, penseu que, per exemple, ciutats com Granollers, que és una ciutat més o menys amb la mateixa composició que la nostra, hi ha una inversió de 120 euros i mig per persona i any. 120 euros i mig per persona i any. El Prat de Llobregat són 155,3. Anem a pobles de més a prop que són més petits. Montblanc té una despesa per habitant i per any de 157,70 euros. I el Cuber, 109, per dir aquestes poblacions properes. Sabeu quant gasta l'Ajuntament de Reus per persona i any en cultura? Doncs prepareu-vos. Mira, els gossos i tot s'exclamen. 27,47 euros per persona i any. No em digueu que això no és una autèntica vergonya en una ciutat que s'ha vanagloriat de ser una capital cultural. Però jo us diré que el govern de Pellicer no hi creu en la cultura per tothom, perquè la primera prova és aquesta, que no hi destina prou pressupost i confia que empreses privades faran possibles aquestes polítiques culturals. Com per exemple, sabem que Repsol apadrina la festa major o dona diners per la festa major, o Fomento de Construcciones y Contratas, altres esdeveniments anomenats culturals. Empreses lligades a l'IBEX 35 que ens comporten una pèrdua de sobirania, és a dir, de decisió i d'acció, i que la CUP no està disposada amb això. És a dir, nosaltres no volem dependre de ningú d'aquest personal ni deure res en aquestes empreses corruptes i que no pensen en les persones sinó en el seu propi benefici. Apel·lem Esquerra Republicana perquè sigui valenta. Esquerra Republicana ha de ser valenta i s'ha de desmarcar de les polítiques, en aquest cas culturals, del govern de la ciutat. I si no ho fa, doncs es quedarà allà on és. Per això la CUP som l'alternativa. La CUP té l'alternativa en aquest tàndem que ell és Pellicer, que ha basat la gestió cultural
o l'oferta cultural amb festivals grandiloquents que només són títols, Reus capital de la cultura, Reus ciutat de la música. Heu notat alguna cosa? Què heu notat vosaltres de tot això? Hem gastat diners en esdeveniments per posar titulars i sortir a la premsa. O una cosa que se'n diu Festival de les Arts, el FAR, que només cal que mireu les fotos a la premsa de qui va amb aquest esdeveniment i veureu sempre les mateixes cares conegudes de gent de Reus de tota la vida que seuen allí davant i no sabem ni si han pagat ni si no han pagat. Per això no és el més important. És que no és una cultura per tothom. Nosaltres la cultura l'entenem com un servei públic igual que l'educació, la salut, l'habitatge. És a dir, que és un dret humà i civil. I ens aporta, doncs, allò que ja sabem, coneixement, vivència, esperit crític, sobretot també cohesió social i, per què no, salut. Si tenim una millor cultura, tindrem una salut millor, això segur. Necessitem, doncs, un pressupost que cobreixi la necessitat cultural, no només dels esdeveniments del centre de la ciutat, sinó de tota la ciutat, i amb això ara us parlo en dos segons de dues propostes concretes del nostre programa, que si voleu el podeu consultar al nostre web, però que aquestes jo crec que reflecteixen molt bé la idea que té la CUP en cultura. Per exemple, nosaltres ja vam presentar una moció i ara ho tornem a portar al programa per crear l'Escola de Música Municipal. Som l'única ciutat de Catalunya que passa dels 70.000 habitants que no té escola de música municipal. On va la gent? La gent pot anar al conservatori, que ja trobem que és un equipament i un servei que està bé, que depèn de la Diputació, però que es dedica a l'ensenyament reglat, és a dir, a persones que volen ser professionals de la música. La resta són escoles privades, de persones privades. Des d'una escola de música municipal, que nosaltres a més entenem, no com un edifici que demanem i que s'han de pagar uns diners i que ens costarà, doncs, allò que no tenim, no. Nosaltres el que estem dient és que volem un programa de música municipal que sigui itinerant, que vagi per tots els barris, que es dediqui a tots tipus de música i sobretot que siguin les persones les que decideixin com volen que sigui aquest programa, que puguem accedir tothom amb aquesta formació musical des de l'àmbit de l'afició, per crear corals, per entendre què són els instruments, per entendre què és la música, i que sigui efectivament, doncs, un enriquiment per tota la ciutat. I un altre projecte que us presentem, i amb això acabo, és un projecte que ens agrada molt, que entra dintre del que entenem per memòria històrica, que és una recopilació d'històries de vida. És a dir, és un projecte de memòria oral, que això ho hauria de liderar el museu, que és un equipament que és com un contenidor en aquest moment. El museu entenem que també hauria de ser itinerant i actuar a tots els racons de la ciutat, i que això voldria dir que, per exemple, som en aquest barri, no? Doncs aquest barri és relativament nou, almenys des de la meva edat, potser des dels més joves no. Doncs saber què hi havia aquí, qui va venir primer a viure, com va ser aquest inici del barri tal com el tenim configurat avui, quines relacions se van establir, si la gent del barri es coneix o no, i destacar, doncs, tot el que ha ocorregut en aquest barri, tot això fet per les mateixes persones i després que es pugui exportar arreu de la ciutat aquesta experiència. I això ho hauríem de fer, sens dubte, a partir dels centres cívics, que haurien de ser no escoles de classes particulars, sinó que haurien de ser autèntics casals de barri, gestionats per les entitats culturals i pels barris. Però d'això ara us en parlarà la Mònica Pàmies, que us farà també una mica de presentació del que entenem per participació, i parlarà del centre cívic. Bueno, abans hi haurà música, perdoneu, sí, la Mònica vindrà després. I personalment us dic una cosa, sóc a la CUP perquè n'estic absolutament convençuda, perquè quan els vaig trobar m'hi vaig enganxar i no marxaré, tant si sóc a l'Ajuntament com no, i continuaré treballant per això, per la cohesió social, per la cultura, per tothom. Heu de votar a la CUP, tenim l'alternativa. Bueno, teniu més ganes de rumba o no?
Voleu venir? Sí? Cuida't, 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 de cap a la palla, de cap a la palla. Cuida't, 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 de cap a la palla, la vaig a estirar. Cuida't, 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 de cap a la palla, de cap a la palla. Cuida't, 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 de cap a la palla, la vaig a estirar. Cuida't, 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 de cap a la palla, de cap a la palla. Cuida't, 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 de cap a la palla, la vaig a estirar. Cuida't, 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 de cap a la palla, de cap a la palla. De cap a la palla la vaig estirar. Una matinada fresca toca'm el mas i la Manresa. I si no m'ho vols tocar, toca'm l'orella i deixa'm estar. Cuida, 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 de cap a la palla, de cap a la palla. Cuida, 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 de cap a la palla la vaig estirar. Cuida, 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 de cap a la palla, de cap a la palla. Cuida, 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 de cap a la palla la vaig estirar. Talla de modistes, em va passant catxucant, quan vas fer de cosidora, que ja ha perdut el guany, veig ella tota furiosa, i ja d'un guàrdia civil. Les va fer registre totes, les va fer registre totes, que veïna tenia el fil. Cuida, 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 de cap a la palla, de cap a la palla. Cuida, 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 de cap a la palla, la vaig a tirar. Cuida, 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 de cap a la palla, de cap a la palla. Cuida, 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 de cap a la palla, la vaig a tirar. Carregant, amb passes de nous i piques, la vida es anaven guanyant. Però diuen que el negoci que li va desviballar. El que perden amb la panxa, el que perden amb la panxa, amb la figa ho han guanyat. Cuida, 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 de cap a la palla, de cap a la palla. Cuida, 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 de cap a la palla, la vaig a tirar. Cuida, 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 de cap a la palla, de cap a la palla. Cuida, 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 de cap a la palla, la vaig a tirar. Cuida, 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 de cap a la palla, de cap a la palla. Cuida, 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 de cap a la palla, la vaig a tirar. Cuida, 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 de cap a la palla, de cap a la palla. Cuida, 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 de cap a la palla, la vaig a tirar. Gràcies! Bueno, ja porto un ratat aquí i no he vist a ningú ballar. Això no es pot perdonar. Què hem de fer? Malament. Bueno, jo aquest vull que... Si no balleu, per lo menys el canteu amb mi, que aquest se'l sabeu, eh? Ai, si jo la pudiera. Ai, si jo la pudiera. Jo la pudiera encontrar. Jo la pondria en tu labio. Ai, jo la pondria en tu labio. Para poderte besar. Una lágrima cayó en la arena, allá en la arena cayó tu lágrima, una lágrima cayó en la arena, la que quisiera, quisiera encontrar. Una lágrima cayó en la arena, allá en la arena cayó tu lágrima, una lágrima cayó en la arena, la que quisiera, quisiera encontrar. Me diste un beso, tú me perdiste un beso, allá en la orilla del mar, como no te lo daba, y como yo no te lo daba. Te pusiste a llorar, hay una lágrima tuya,
Hay una laguita tuya, hay en la arena cayó. Hay una olita atrevía, hay una olita atrevía. Más la llevo, una lágrima cayó en la arena. Ay, en la arena cayó tu lágrima, una lágrima cayó en la arena. Ay, que quisiera, quisiera encontrar. Ay, una lágrima cayó en la arena. Ay, en la arena cayó tu lágrima, una lágrima cayó en la arena. Ay, que quisiera, quisiera encontrar. Bueno, ara estic més content, que he vist algú ballar. Ara estic més content, Bueno, i... Us agrada ser catalans o no? Sí? Estic esperant, Us heu perdut aquesta lletra, No us la sabeu? Sí o no? Vinga, som-hi, tornem-hi, Ella té molt poder, ella té molt poder. Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Ella té molt poder, ella té molt poder. Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Ella té molt poder, ella té molt poder. Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Ella té molt poder. Passeig de Gràcia, totes les que ploren, les poca paraules, la por de la Rambla, de neta nostra, ai, màgica gitana, tan plena de gràcia, més guapa que el sol, fins i que gitana, ai, de neta nostra, un màgica reina, la que es va parir, és la que somia de pet, de moltes del seu carrer, tan bonica, tan preciosa, d'aquí li ve el seu poder. Ella té molt poder, ella té molt poder. Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Ella té molt poder, ella té molt poder. Catalunya és poderosa, Catalunya, Catalunya. Thank you.
que molt podem, diré que molt podem, Catalunya és poderosa, Catalunya que molt podem. Ella té molt poder, Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Més fort, ella té molt poder, ella té molt poder, Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Ella té molt poder, ella té molt poder, Catalunya és poderosa, Catalunya té molt poder. Ella té molt poder. Catalunya, Catalunya, Catalunya. Bueno, i amb aquest tema que farem ara, acabem, vale? Quan em veig dient que l'esto que rumba, com jo toco, todo rumbero que ya anda por ahí, ya no camina. Y es que no suena como hay que sonar, que tiene la sangre fría, que es muy pobre, ya lo vengo corazón. Yo soy un rumbero mayor, y ese ritmo es mi elemento, y muy pobre, ya lo vengo, señores. Cuando me piden que les toque rumba, se vuelve loco y yo me pongo a tocar y mi guitarra da el son, a este pone a bailar porque la rumba sola. Rumbero, te estoy llamando, rumbero, no me responde, y sé que te llama rumbero si no te has cambiado de nombre. Y yo me pongo a tocar y mi guitarra da el son, a este pone a bailar porque la rumba sola. Y yo me pongo a tocar y mi guitarra anda al son, darte por a bailar porque la rumba soy yo. Yo traigo la mejor rumba y ese es el ritmo de ley, que si nadie más lo tiene, porque tan solo hay un rey. Hay que correr a bailar, porque la rumba soy yo. ¡Sí, sí! Yo soy el rey de la rumba, el que a la gente arrebata, con este ritmo que traigo, para que se vuelve loco cualquiera. Rumba, rumba, rumba pa' acá, pa' allá. Rumba pa' acá, y ahí va. Ay, rumba pa' acá, pa' allá. Rumba pa' acá, y ahí va. Na mai, na mai, na mai, na mai. Rumba pa' acá, y ahí va. Que mi rumba buena la que yo llevo.
Igual. Bueno, per acabar, queda el meu Parlament. Parlaré de participació i transparència. No m'allargaré gaire, perquè entenc que en aquestes hores no volem estar molta estona. Ah, vale. No, és igual, ja està bé. Sí? Vale, gràcies. Merci. Bueno, moltes gràcies. Primer dir-vos sobre participació i transparència, que la CUP sempre ha parlat de participació en aquest Ajuntament, però en aquests darrers dos anys, a Reus, molts grups polítics s'han omplert la boca amb la paraula participació. La CUP va demanar la reforma del reglament de participació i va fer la proposta de pressupostos participatius. Us parlaré de quatre conceptes molt clars en aquest eix. La participació. Creiem que cal una participació perquè puguem parlar d'una democràcia directa i viva. Perquè cada cop que calgui prendre una decisió en aquest Ajuntament es faci de forma col·lectiva i comunitària. A la CUP realment ja funcionem així. Per això el nostre projecte de ciutat que hem presentat es va fer a través de taules obertes i de trobades amb la ciutadania on ens presentaven les seves propostes i ens explicaven les seves idees que hem recollit en aquest document. Referent al reglament, hem aconseguit noves normes de participació en els plens de l'Ajuntament. Ara, els ciutadans, seguint les normes, poden presentar propostes a govern des del carrer. Respecte als pressupostos participatius, la ciutadania pot decidir on van els diners de part dels pressupostos municipals, però la CUP vol anar més enllà i no vol només que siguin temes d'obres i inversió, sinó que també els altres àmbits es decideixin des del carrer i des de la ciutadania, com per exemple la cultura,
els drets socials i les mesures per reforçar l'economia social i solidària. Referent a transparència, dir-vos que la CUP no sols reclama transparència a l'Ajuntament, sinó que se l'aplica a ella mateixa. La CUP pot dir alt i clar que no té cap deute en cap entitat bancària. Els càrrecs electes de la CUP cobren entre 2 i 2,5 vegades el salari mínim interprofessional. I aquests càrrecs són revocables i estan a disposició de l'Assemblea de la CUP. Els càrrecs electes municipals en municipis de més de 5.000 habitants, com és el cas de Reus, només poden exercir durant 2 legislatures. Així evitem que la gent s'apoltroni i acabi visquent de la política. Ara parlaré de propostes. En realitat, en el nostre projecte de ciutat, referents a transparència i participació, hi tenim 17 propostes, però que no les enumeraré aquí perquè és molt extens, i us refereixo a la web de la CUP perquè hi pugueu entrar i fer les consultes que vulgueu. Us parlaré, parlant des de barris, crec que s'ha de destacar la nostra proposta transformadora dels centres cívics. Creiem que s'ha de transformar els centres cívics perquè passin a ser gestionats conjuntament entre Ajuntament i la ciutadania. Que la ciutadania formi part de la gestió d'aquests centres. Concreto una miqueta més. Pensem que es podria oferir el servei d'OAC, de l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania, des del centre cívic. Això faria que fos molt més fàcil anar a consultar o anar a fer qualsevol petició d'informació a l'Ajuntament. No com ara, que t'has de desplaçar al centre i anar a l'edifici municipal, perdre tot un matí per anar a fer qualsevol consulta o petició d'informació. També creiem que els espais dels centres cívics s'han d'oferir per reunions i activitats tant de la gent de les associacions de veïns com d'altres entitats del barri. Seria molt positiu crear una oficina d'acolliment per a les persones nouvingudes a la ciutat. Aquestes persones se sentirien més ben acollides i més ben ateses des dels centres cívics, i que aquests centres tinguessin capacitat de derivar qualsevol d'aquestes persones a altres àrees de l'Ajuntament. Altra cosa que canviaríem serien les activitats que es fan per adults en aquests centres cívics. En aquests moments l'Ajuntament presenta els cursos i els tallers que es faran en cada centre cívic. Nosaltres creiem que aquests cursos i tallers han d'estar proposats pels mateixos usuaris del centre, que triïn quines activitats hi volen fer. També s'hauria d'oferir l'atenció de serveis socials per poder, i amb poder de derivació a altres entitats. Promoure l'estabilitat dels treballadors que estan en aquests centres cívics. El fet de que els treballadors dels centres cívics estiguessin permanentment en aquest centre faria que fossin coneguts pel barri i pels veïns i s'establissin lligams de confiança entre ells. I que a més el personal docent que fa aquests cursos i aquests tallers tingués uns contractes regulars, que no tinguessin aquesta feina precària, temporal i efímera que tenen actualment. Els usuaris poden preguntar per un docent en concret en el que els ha agradat com ha executat qualsevol curs o com ha presentat un taller. I es trobant que aquesta persona ja no està en el centre cívic, està treballant en un altre lloc on ha trobat un lloc de treball més estable. També caldria canviar els horaris dels centres cívics. Nosaltres apostem per obrir els caps de setmana aquests centres cívics perquè estiguin a l'abast de dels veïns del barri. El cap de setmana és quan les famílies, els adults i els nens tenen més temps per disfrutar d'aquests espais i per fer-hi activitats. Però tot i aportar totes aquestes propostes i les que figuren en la web de la CUP de Reus, entenem que l'objectiu final d'aquest àmbit
àmbit de participació i transparència no hauria d'existir. Realment, participació i transparència haurien de ser incloses a totes les polítiques com a forma natural d'actuació en una democràcia autèntica. Com veieu, hi ha moltes coses que es poden canviar i millorar i nosaltres tenim l'alternativa. Moltes gràcies. Ara fer-vos un incís. Abans de marxar tenim unes plantetes que podeu recollir, que són com obsequi, i us adrecem a que vingueu al local de la CUP per fer preguntes, per mirar el programa, per presentar-nos més propostes, més idees, comentaris sobre el que ja tenim. Estem oberts a tots vosaltres. Moltes gràcies. Teniu alguna pregunta per fer o alguna cosa? Perquè us podem, les persones que us hem explicat, feu preguntes que estem a la vostra disposició a, no sé, a resoldre-les. I si no, doncs donem per acabats els parlaments. Esperem que us hagin quedat clares les nostres propostes, el vermut encara està obert i sobretot moltes gràcies al grup de rumba que ens ha amenitzat la ballada, òbviament de fer-ho tot més alegre i no